taula 3 i taula 6 per 3 persones, Javier. Aneu preparant i qualsevol dubte em dieu. Vinga. Vaig triar aquesta formació, estava entre fer batxillerat o un grau. Em vaig decantar pel grau mig perquè crec que t'ensenyen moltes altres coses que els estudis convencionals no t'ensenyen i també m'interessava el món de l'hostaleria i el turisme. Jo crec que vaig acabar els meus estudis l'any 2011, després de cursar el que en aquell moment era el paquet d'hostaleria que fèiem cuina i serveis de restaurant i bar. La formació professional en el seu moment va ser l'inici de tot per mi. Ho teniu tot aquí? Aquí al Sant Ignasi preparem els estudiants a través d'una metodologia activa basada en l'experiència real i on l'alumnat és el protagonista i el centre del procés d'ensenyament-aprenentatge. Jo la manera que destacaria d'ensenyar del Sant Ignasi és que és molt dinàmic i ajuda a entendre més el dia a dia en l'àmbit que estem treballant. Què és això tan xulo que prepareu, Cristina? És un plat seu, sent les coques amb calçots amorosos. Els ha portat avui el pagès. El que més valoro de l'haver estudiat aquí al Sant Ignasi és el tracte dels professors, l'ajuda a l'adaptar-se constantment a cada alumne. Tu preguntes a cuina tant els aperitius del dia, peix del dia i mires els còctels, ¿vale? Estudiar al Sant Ignasi m'aporta moltes oportunitats de provar i conèixer coses noves, tant el món de la gastronomia com el món de la hostaleria, la sala. La veritat és que m'ha portat moltes coses bones.